Encara no ha arribat a les llibreries, però la darrera novel·la d'Eduard Márquez, L'últim dia abans de demà, ja s'ha començat a difondre. L'editorial Empúries va organitzar una trobada entre autor i blocaires per parlar sobre la nova obra, però també sobre la importància de la xarxa. Em sembla collonuda aquesta trobada i animaria la Laia que ens enviés un mail amb tota la llista de les adreces dels blogs per poder visitar-les i fer un agermanament. Durant 7 anys vaig ser llibretera i al deixar el món dels llibres en aquesta vessant vaig fer un blog i vaig fer un blog a partir d'un autor que m'agrada molt i vaig copiar hàbilment el títol d'un recull de contes seu. I el meu blog és Ariana el laberint grotesc i signo com diga Mariana. Per nosaltres és la primera trobada amb blogaires que hem fet mai, llavors vam pensar que potser la millor manera era presentant-vos no només el llibre sinó l'autor, l'Eduard Márquez. A mi era una cosa que feia molt de temps que em ballava pel cap, la possibilitat d'intentar d'alguna manera tornar a la gent que mitjançant els blogs considero que m'ha donat tant. L'últim dia abans de demà, que es publicarà el 10 de febrer, és una novel·la inspirada en diverses històries personals, algunes de les quals l'autor va explicar durant la trobada. És el llibre que m'ha costat més anys escriure. Jo, per regla general, no he aconseguit mai baixar dels 3 anys a l'hora de redactar una novel·la. Les meves 3 novel·les anteriors sempre havia trigat 3 anys en escriure-les, 3 anys, 3 anys i mig. Aquest llibre m'ha costat 5 anys. El vaig començar fa 5 anys arran d'una anècdota que és l'anècdota que engega el llibre, i és que un bon dia, anant a la meva classe de tots els dilluns aquí a l'Ateneu, perquè dono classes d'escriptura creativa els dilluns de 6 a 9 a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu, vaig fer el meu recorregut de sempre, vaig sortir del metro com de costum a Urquinaona, vaig agafar el carrer Comtal, i en el moment en què vaig tombar carrer Comtal amb el Portal de l'Àngel a davant del Corte Inglés, em vaig trobar un amic meu d'infantesa i joventut convertit en un sense sostre, tocant l'harmònica amb un carret del súper ple de trastos i cartrons. Per tant, en aquell moment penses, què ha fet possible que les vides ens hagin dut per camins tan diferents? Allò es va quedar aquí dintre fent rau-rau i amb els mesos va arribar un moment en què, com sempre m'ha passat amb les novel·les, van arribar altres coses que van determinar que s'engegués el motor de l'escriptura. Amb la novel·la intentes una resposta a aquest dubte? No, intento ficcionar el que hauria pogut ser. A mi em va fer molta vergonya el que vaig fer, eh? O sigui, me n'avergonyeixo. A mi em dol perquè no sé on acaba de debò, eh? No sé on acaba la covardia i on comença la prudència, o on acaba la prudència i comença la covardia, perquè no sé què faríeu vosaltres. Abans deies que has trigat molt de temps en fer aquesta novel·la, sí. Normalment sols trigar força temps en escriure. Això què és, perquè ets molt perfeccionista o perquè et costa? No, em costa i intento fer les coses ben fetes. No hi ha més, eh? Jo vaig créixer sentint el meu pare dient si ho fas, fes-ho bé. Era el seu missatge. Si fas una cosa, fes-la bé, si no, tingues pebrots de no fer-les. Ja està, vull dir, fer les coses per qui dia passa any empeny em sembla una manca enorme de respecte cap als altres. Quan un té una feina pública com la meva d'escriure llibres, em sembla una falta de respecte descomunal donar llibres als altres sense acabar, mal fotuts, mal escrits. Per mi és fonamental que si un lector agafa un llibre meu i es gasta 16, 17, 18 euros, trobi el millor llibre possible. Això inclou per mi la perfecció màxima que sóc capaç de donar, lingüística, literària, narrativa, vetllar, ell ho sap molt bé, fins als últims extrems, els detalls dels llibres. Jo miro 4 o 5 jocs de proves, els que calguin, perquè no hi hagi errates, perquè no hi hagi merdes tipogràfiques. Intento cuidar fins a l'últim detall la presència física del llibre, les cobertes, perquè el que rebi el lector sigui un objecte complet. Això vol dir que sí, sóc un pèl exigent. Treballo molt l'estil, treballo molt la llengua, sóc molt primminat amb la llengua, corregeixo molt, llegeixo molt en veu alta perquè les coses sonin bé, perquè la literatura sigui el que jo crec que ha de ser, des del meu punt de vista, que és rigor, música, poesia, estil, risc, i tot això doncs no es fa en 4 dies, o si més no, jo no ho sé fer en 4 dies. Seria gràcies saber coses sobre la relació que us ha mogut a l'editor Grup 62, a llançar o assajar aquesta operació en el món dels blogs. Això per una banda. Perquè hi ha qui diu que el món d'internet
ja està començant, avui em sembla que surt el baròmetre, que els diaris es llegeixen ja més en, menys en paper i més internet. Dintre d'internet hi ha també una altra escola que diu que amb el web 2.0 està menjant-se el web convencional. El web 2.0 és el que la gent hi participa, els blogs. Alguns formen part d'aquest joc, altres no, el meu no admet comentaris, per exemple, però... Aleshores, aquesta és una dimensió que no sé si és el món procedimental per fer-ho, però em faria gràcia saber-ho perquè tinc la impressió que això és el començament d'alguna cosa. Per mi era, ho he dit al començament, per mi era gratitud, eh? O sigui, no sé qui és de vosaltres, cadascú, però per mi és gratitud, eh? Aquí em consta que hi ha gent, perquè he vist la llista, que sense conèixer-la de res ha fet molt per mi. Tant uns com altres van coincidir en la importància dels blogs i les xarxes socials a l'hora de donar a conèixer per una banda i de descobrir per una altra noves obres literàries. Però clar, és obvi, no? Arriba un moment en què el Joan Josep, 1.500 visites diàries. Jo fa una setmana que tinc un Facebook engegat i em consta que han vist continguts del Facebook més de 600 persones, alguns dels... Jo, per mi, això era impensable fa 4 dies. Jo sóc molt nou en això. Jo és la primera vegada que intento, que utilitzo aquests mitjans per intentar afavorir el meu llibre. Per tant, home, estic totalment obert, m'agrada, m'interessa. Fa molt poc, no fa ni un mes que vaig engegar el meu Facebook i la veritat és que m'encurioseix molt. Estic en aquest moment en què m'atrau tant la curiositat per un món nou com que una mica a vegades les reserves o fins i tot en alguns moments la desconfiança i efectivament això funcionarà tan bé com diuen. Em moc amb aquesta ambició. Jo crec que realment els blogaires, en aquest cas, o les xarxes socials substitueixen molt el prescriptor, el recomanador, que abans doncs, era un anunci o una crítica en un diari més convencional o una persona diguéssim que era més venerada o més o tenia un estatus cultural aparentment més elevat, no? I en canvi les xarxes socials és molt el que el meu amic o l'amic del meu amic recomana, segur que val la pena, o en el cas dels blogaires he trobat un blog que parla de coses que m'agraden i per tant si m'agrada, si els agrada això i a mi m'agrada això, segur que trobarem altres coses que m'agraden. I ara estic preparant tot el material de documentació del llibre per anar-lo penjant. O sigui, estic, m'he fet una mena de calendari, però jo dient, a veure, la meva intenció seria anar presentant les eines que jo he utilitzat per fer el llibre, poder-les presentar en el Facebook i fins i tot la meva idea seria afegir-hi les línies del llibre que esmenten a l'objecte en qüestió. No? Clar, és un llibre, ja ho he dit, molt personal, per tant hi ha molts records familiars, molts objectes que tenen per mi molta importància emocional i la meva idea una mica és agafar aquests objectes, escanejar-los, fotografiar-los, penjar-los en el Facebook i afegir-hi el fragment del llibre al qual corresponen. Em fa il·lusió, és curiós, perquè podré fer una cosa que fins ara només feia en viu, no? Quan vas a una xerrada d'un club de lectura, porto el material per ensenyar-lo i ara ho podré fer d'una manera que no ho havia fet mai.